Relat de Juan Piqueras, realitzat per Josep Renau. Capítol 3. No t'agrada? No és això. Si no ho has tastat. No tinc fam. Podries haver-me avisat i no hauria perdut el temps en la cuina. Perdona. Tens algun problema? Un només? He tingut una vesprada horrible. Res de nou. Està molt bo, de veres. Sempre ho he dit. Tens una mà especial per a la pasta. Em poses una mica més de vi? Estàs bevent molt. Tu no, per favor. I sense menjar res et farà mal. No em digues tu també el que he de fer. Com vulgues. Saps que va arribar a insinuar-me aquell impresentable? Què? Ni te ho imagines. Que m'inventara una correspondència entre Piqueras i Renau. Sorpresa? No pot haver-te dit això. Literalment va dir que me la traguera de la mànega. Ho deus haver malinterpretat. És una manera de parlar? Si tu ho dius. Segur. Mira't. Estàs molt tensa. Amb els nervis a flor de pell. És eixe quadre dels collons. Que pareix que es divertís jugant al gat i a la rata amb mi. Necessites relaxar-te, descansar. Sí, tens raó. Posar una mica d'ordre dins del teu cap. I no servir-te més vi. La veritat, estic feta un embolic. No sé per on tirar. No trobo ni una sola referència sobre el retrat. Potser té raó i no faig més que perdre el temps. Anant darrere d'un quadre... d'un home de qui ningú se'n recorda, per no afrontar el meu futur en la universitat. Perquè no sé si realment és això el que vull. Queda't a dormir esta nit. Dormir? Així? Sí. Has begut massa. No. Si estic bé. No pots conduir així. Fica't al llit de l'habitació xicoteta. Demà, quan hagis descansat, ho veuràs tot molt més clar. Respira, tranquil·la. Respira, tranquil·la. Deixa la ment en blanc. Contraca el cos. Respira i ara relaxa els músculs. Inspiració, expiració. Sent com el meu cos es va soltant. Crec que deixaré córrer això de Piqueras. És un embolic, abandone. He perdut massa temps ja. Relaxa els músculs. Un, dos, tres... Inspire, expire. Potser si em posa una música suau... No, millor l'àudio de la natura. Em concentre en l'aigua. Inspire... Abandonar ara seria absurd. La idea és bona. No puc rendir-me així com així. Estic en deute amb Piqueras, amb mamà, amb la iaia. No puc deixar-ho ara. L'aigua. Relaxa't, l'aigua. La respiració. Em centre en la respiració. Puc seguir amb la tesi. Me la lleve de damunt i en paral·lel treballe sobre Piqueras. No he de renunciar. Però quina tesi? Si el que he escrit és una merda! Per què continuar? Oh, he de relaxar-me i dormir. Quina hora és ja? He d'eixir d'este laberint. Paula. Paula. Gràcies pel teu suport. Per ser generosa. Per passar pàgina. Fins i tot després de... Ai, em sent tan culpable. Respire. Respire. Em concentre en el murmuri de l'aigua. Culpable. No. Totalment culpable. Et vas deixar tirada. Imagina com deveres patir. I això que no t'ho vaig confessar tot. Si arribi a dir-te que em veia amb una altra persona, crec que em sentiria millor si t'ho confessara. Paula, m'agradaria dir-te una cosa. No, uf, no puc. No sóc capaç. Inspire, expire. Relaxa el cos. Les 4:48! He
Em vaig a dormir poc després. Si el preàmbul va ser roïn, el malson que vaig tindre aquella nit va ser demolidor. L'últim que necessitava era fer d'intermediària en una conversa entre Piqueras i Renau. Ells asseguts l'un davant de l'altre, jo a un costat. Una taula redona en què apenes cabia una màquina d'escriure antiga. Una màquina que s'encallava contínuament. Prenga nota, senyoreta. Sí, com vostè diga. Camarada Renau, fa temps que li pegue voltes a un somni. Transcorre a l'escala que va filmar el camarada Einstein per al cuirassat Potemkin. Jo corre al costat del poble amb un fals i un martell a les mans, però de sobte han desaparegut tots. Només se sent el vent. M'assente en l'escala i quan alça el cap, estàs tu, pintant un retrat meu. El quadre està quasi acabat. Parles, però jo no sent. Llavors em desperte. Ha acabat? No, punt i a part. Un retrat fet per tu és un desig petit burgès, però no m'avergonyisc. He decidit compartir-lo amb tu per allunyar-lo de mi. Per res del món m'atreviria a insinuar que t'apartares de la teua tasca revolucionària. La funció social del teu art està per damunt de qualsevol capritx personal. Signat, Piqueras. Escriga la resposta. Però si estan els dos així, un davant de l'altre. Escriga, no entenc que és necessari trobar algun document? No ho has sentit? És imprescindible que tot això quede per escrit. Ja té la meva carta i ara la de Renau. Així vostè algun dia podrà... Camarada Piqueras, com bé saps, estic en el procés de deixar-me el cavallet. Rebuig el mercat de l'art vinculat al comerç capitalista. L'únic art que m'interessa és aquell que està al servei de la revolució dels treballadors. Descarte per complet fer un retrat tradicional, encara que siga d'un amic i camarada tan estimat com tu. No pot ser. Hi ha un retrat... Continue teclejant, que no he acabat. Per on anava? Descarte fer un retrat tradicional, encara que siga d'un amic, llevat que... Eixe retrat ens recorde la nostra missió revolucionària i antifeixista. En eixe cas, no dubtaria a retratar-te. Qui sap el que ens oferirà el futur? Signat Renau. Això és, ho tinc! Estampen així les seues signatures. Quan vaig alçar els ulls del paper, seguien asseguts en la taula. Els seus cossos eren els mateixos, però els seus rostres eren uns altres. Jo mirava al·lucinada. Piqueras ja no era Piqueras. Tenia la cara del meu germà, era Lluís. I Renau també s'havia transformat. Era el meu director de tesi. Es miraven i somreien còmplices. Vaig intentar parlar, però no m'eixien les paraules. No pot ser. Desperta d'una vegada. Fava, que eres una fava! Tinc les cartes així, a la meua mà. I després, alterada, em vaig despertar. Vaig apretar fort el polze contra l'índex. Vaig alçar la mà. Vaig voler mostrar l'evidència. Però allí no hi havia res. Ens assentem un moment així i descansés? Sí, per favor. M'ofegue de seguida. I estàs segura que no hi havia una motivació política? Jo em quedé plantada i aprofite per a fer estiraments. El PSOE va aprovar una moció a l'Ajuntament el 2011, mostrant el seu rebuig i demanant la restitució del nom Sala Juan Piqueras. Si no m'equivoque, el canvi de nom va ser prou anterior. Al PP li molestaria que figurara el nom d'un comunista. El PP feia molts anys que governava la Generalitat. Seguim? Espera una mica. Pensava que passejaríem tranquil·lament pel parc. No, et vaig dir que quedarem més tard, que jo venia a córrer. Doncs normalment vaig més de pressa, així que no et queixis.
El canvi de nom de la Filmoteca és de quan van fer la reforma de l'edifici Rialto. Van unir la sala Juan Piqueras amb la sala Moratín de teatre i van fer una sala més gran per a la Filmoteca. Tot això no invalida la meva hipòtesi. On vols anar a parar? És com si hi haguera una confabulació per a sepultar el nom de Piqueras. Ens movem. Vinga, alça't. Espera. Què passa ara? Em molesta la sabatilla. Degueren pensar que Piqueras era una imatge molt antiga que venia de la transició, de cinèfils, progres, intel·lectuals, passats de moda. Això sí sabien qui era. Ja saps que hi ha qui valora la cultura sempre que hi hagi glamour i celebrities. No pots investigar-ho? Què? Tu et sents? No sé què pot aportar la teua tesi el canvi de nom de la Filmoteca, és absurd. Sí, tens raó. Estic tan perduda que m'hi llança a investigar qualsevol dada que trobe en internet sobre Piqueras. I la biografia? No avances. M'he encallat. Vas començar molt il·lusionada. Arrencada de cavall i parada de burro. Molt en el teu estil. Sí. Apenes vaig llegir la introducció. Arribe a casa desfeta i em resulta més distret navegar per la xarxa. Deixe la biografia per a després i després m'adorm. Així un dia rere un altre. Passa'm la biografia i, si vols, et tiro un cable. Al final has aconseguit que jo també m'interesse per Piqueras. Te ho agraïsc. I no podies buscar també documentació en la Filmoteca sobre el canvi de nom? Tu sempre vols eixir-te'n a la teua. I en tant de descans, ja has aconseguit que et refrede. Si estàs cansada, queda't ahí, en ese banc. I descansa tant com vulguis. Jo correré. Espera! Adéu! La infermera m'ha dit que estaves així. Necessitava respirar una mica. I una dosi doble de cafeïna. T'avellix un cafè? Ja n'he demanat. No t'assentes? Vas parlar amb el metge? Sí. Estic molt preocupada. Va estar delirant tota la vesprada. La veig tan feble, tan... Què et va dir? El mateix de sempre. Estos altibaixos són freqüents, sobretot a estes edats, que la malaltia està molt avançada i que ells no poden fer miracles. Ja. Tinc una cosa per a tu. No em digues que vas trobar la llibreta de la mamà. No, encara no. Seguiré buscant-la. Encara em queden algunes caixes en què he de mirar. Però en un dels seus llibres vaig trobar això. Què és? Sembla una carta a mig escriure, que no es va arribar a enviar mai. L'has llegida? Sí. És de la mamà? No, de la iaia. Me la deixes? Clar. Em sents bé? Sí, sí. Necessite més temps. Un moment. Tens el treball a mig fer. Vas pegant voltes darrere d'un quadre i eren crides que vols ajornar la reunió? I quina nova excusa tens ara? No hi va haver cap problema quan vam haver de posposar-la pel teu congrés? Escolta'm bé. El teu comentari és improcedent i no estic d'humor. Jo no sóc el responsable que tu no sàpies per on vas. Ja n'hi ha prou. Això em passa per donar-te massa confiança. Pengem ara mateix perquè si no diré alguna cosa de la qual després em penediré. Adéu. Escolta? T'he telefonat, però com no el localitze i tampoc és urgent, he pensat que et deixi un missatge gravat amb els meus descobriments. Vaig estar llegint la biografia a nit. Fins a molt tard. Encara em falta bastant. Vaig tindre el pressentiment que trobaria alguna cosa en la selecció de les seues col·laboracions sobre cinema, però em vaig equivocar. Ahir no hi ha res que el relacione amb Renau. Hauria sigut massa sort. Els articles són molt interessants. I amb material de sobra per a una tesi sobre Piqueras. No, és broma, és broma. No s'ha de perdre el sentit de l'humor. He continuat llegint. Piqueras és un home fascinant. M'he quedat en el seu trasllat a París en 1930. Que valent! Quina manera de reinventar-se! Del no res es busca col·laboracions en diferents revistes de cine per a exercir de corresponsal. I també es dedica a comprar i llogar pel·lícules per a una empresa espanyola, de la qual era soci Buñuel. Es busca la vida per estar al centre del cinema europeu i fins i tot aconseguís ser ajudant de direcció de... no recordo qui.
quin personatge, es menjava el món. En una entrevista diu que els seus propòsits són viatjar, llegir, aprendre, escriure, produir, ensenyar. Totes les dones de la meua família materna han sigut tristes. Apenes recorde la meua iaia o la meua mare somrient. Fins fa ben poc no havia caigut en això. Ho associava al seu origen, gent forta, austera, castellana, però un dia vaig recordar la profunda melancolia i dolor de les seues mirades. També sóc així jo? Tinc a les meues mans una quartilla esgrogueïda i descrostada que la meua iaia va escriure fa 50, 60 anys. Desxifre la seua lletra antiga, de traç insegur i infantil, de qui tot just ha rebut la instrucció primària. Tracte de comprendre el dolor, la impotència. Pocas imágenes. Pocas imágenes se han quedado grabadas en mi retina, como la de mi madre, sentada en su cama, las manos sobre el rostro, intentando contener las lágrimas, repitiendo una y otra vez. ¿Qué te han hecho? ¿Qué te han hecho? ¿Qué te han hecho? Así noche tras noche. Yo era muy pequeña por entonces, pero hay cosas que hasta una niña percibe con claridad. Aunque nadie me lo dijera, tuve la certeza de que nunca más volvería a ver a mi padre. Una mujer y una niña solas, señaladas como familia de rojos. Qué terrible no tener un sitio donde ir a depositar flores y llorar la pérdida del ser más querido. Quan de patiment amaga el silenci. Em convides a entrar o ens quedem així a la porta? Perdona, passa. Ja pensava que no m'obriries. Es pot saber què et passa? A mi? No res. Molt acollidor el teu pis. Una capsa de mistos. No puc permetre'm més. T'he enviat missatges. T'he tocat 4 vegades. Estava ocupada? Només calia que respongueres. Demà et telefone, tinc faena. No he mirat el telèfon i el tinc en silenci. Necessitava una mica de tranquil·litat. Està treballant sobre la biografia de Piqueras. És el que et deia en els missatges. Creia que t'interessava saber com avançava. No em pensava que ho faries. Per què no? Et vaig prometre que t'ajudaria. Com que em vas deixar amb la paraula en la boca? Ah, és això. El què? El que et passa. T'he dit que no em passa res. Et va molestar que me n'anara a córrer? Deixa-ho, és igual. Van quedar per a parlar. Jo et vaig proposar de fer-ho després de córrer, però tu vas voler acompanyar-me. No entenc per què vas vindre si no t'havia fer-ho. No em sembla tan greu parar a descansar. Em vaig quedar sense alè. Per això mateix. Com que no és greu, jo vaig continuar. Ja t'he dit que no té importància. La biografia és magnífica. Té un nivell de detall aclaparador. Has trobat alguna cosa? Hi ha fins i tot una carta seua demanant-li diners a un amic per a medicines perquè té una inflamació uretral per excés d'activitat sexual. I això et sembla contingut per a incorporar a la meua tesi? És una anècdota. T'ho he comentat perquè és peculiar. No aconseguirem res amb la biografia. Encara no l'he acabada. Deixa-la. No val la pena seguir. Per molt que m'atraga el personatge de Piqueras, no ha sigut una bona idea. Havia deixat un altre tema per al final. Si no és útil per a la tesi, estalvia-te-ho. No estic d'humor per a perdre el temps. Em fa molt de mal el cap. És sobre la seua mort. Creia que... T'interessa o no? Dis-me, si vols tu conte. Piqueras va eixir de París el 12 de juliol amb destinació a Oviedo. Militant del Partit Comunista, va respondre a la invitació d'uns amics.
i el seu pla era quedar-se allà unes setmanes per a entrar en contacte amb les forces populars i preparar el treball revolucionari que havia de vindre. Segons la seva viuda, l'havien cridat d'urgència per organitzar, assessorar i cobrir informació. Durant el viatge, es va posar malalt. ¡Traemos un enfermo! ¡Está vomitando sangre! ¡Es necesario bajarlo del tren y que lo vea un médico! Dice que le han operado de una úlcera de estómago y ha cicatrizado mal. No se preocupe, vamos a buscar un doctor. Lo llevamos a la fonda, que está aquí mismo. En esas condiciones no puede seguir viajando. ¿Cómo se llama usted? Juan Piqueras. ¿Dónde estamos? Venta de Baños, provincia de Palencia. Aquí se cruzan las líneas del ferrocarril. Necesito enviar algunos telegramas a Madrid y Oviedo. Que sepan mis amigos lo que me ha ocurrido y dónde estoy. Allotjat en una habitació de la fonda, a la mateixa estació, el veu un metge. Usted necesita reposo absoluto antes de que puedan trasladarlo a un hospital. Debe permanecer inmóvil en la cama y guardar una dieta estricta durante varios días. Al cap de pocs dies, un amic íntim acudís a visitar-lo i després se'n va per organitzar el seu trasllat amb ambulància a Madrid. Queden que anirà a replegar-lo l'endemà, després de dinar. Quan s'acomiada de Piqueras, són les 5 de la vesprada. Estem a 17 de juliol de 1936. Don Francisco Franco Bahamonde, jefe superior de las fuerzas militares, hago saber. Una vez más, el ejército, unido a las demás fuerzas de la nación, se ha visto obligado a recoger el anhelo de la gran mayoría de los españoles que veían con amargura infinita desaparecer lo que a todos puede unirnos en un ideal común: España. Ordeno y mando, artículo 1. Queda declarado el estado de guerra. Artículo 14. Ante el bien supremo de la patria, quedan en suspenso todas las garantías individuales establecidas en la Constitución. Termino con un solo clamor que deseo sea sentido por todos los corazones y repetido por todas las voluntades. ¡Arriba España! Venta de Baños cau ràpidament en mans dels feixistes revoltats. ¡Que no escape ni un rojo! ¡El forastero! ¿En qué habitación está el enfermo? En la maleta lleva propaganda comunista. ¡Rojo! ¡Quedas detenido! Piqueras és identificat i detingut tot seguit. Roman, incomunicat en la seva habitació almenys una setmana. Le traigo un poco de caldo. Gracias, Manuela. Puede llevárselo, no lo voy a tomar. ¿Tiene usted que cenar algo? No se preocupe. Se lo dejo aquí, de todos modos. Puede llevarse el tazón, se lo agradezco. Se ha portado usted muy bien conmigo. A donde me llevan, no importa que vaya con el estómago vacío. No me volverá a ver. Ya me lo han dicho. Esta noche... El 28 de juliol, a les 11 de la nit, tret pels seus guàrdies falangistes, Piqueras va baixar les escales per eixir per la part de darrere de la fonda. Va passar pel costat de la cuina, on es va acomiadar de Manuela movent lentament la mà. Ella va traure el cap a la finestra i el va veure anant-se'n en una furgoneta. Qui sap on? Cubillas de Santa Marta, Valòria, Villamuriel, Riberes del Carrión i del Pisuerga, Dueñas... A partir d'ahir, comença l'especulació. S'escriu la llegenda. Baja, valenciano. Vamos a dar un paseíto, que hace una noche muy buena. Toma, por rojo para el camino. Míralo, cómo aguanta. Déjalo.
Así me gustan los hombres, de una pieza y que se vistan por los pies. Aunque ya veremos si en el momento de la verdad no te pones a llorar. No le golpees más. Aquí es buen sitio. Te dejamos libre, valencianito. ¿A que no tienes cojones de salir corriendo? ¡Vamos, valiente! Lo que tengáis que hacer, me lo hacéis de frente y mirándome a los ojos. Arrodíllate ahí junto a esa zanja. ¡De pie! Prepárate y rézale si quieres a Carlos Marx, que esta noche os vais a ver en el infierno. Uno menos. Vamos. Espera, asegúrate. Este hombre es muy íntegro para acabar con él tan fácilmente. Retrat de Juan Piqueras realitzat per Josep Renau. Una obra original d'Antonio Cremades i Pedro Montalbán Croebel, amb les veus de Yolanda Muñoz, Paco Alegre, Cristina Fernández, Jordi Ballester, Empar Brisa, Isabel Martí, Carme Juan, Miquel Viñoles, Pau Ferrer, Rafa Contreras i Cristina Rodríguez. Direcció, Nelo Gómez. Producció executiva, Sergi Pitar Garrido. Producció, Natàlia de Ancos. Disseny i realització de so, Xavi Magro. Retrat de Juan Piqueras, realitzat per Josep Renau, és un podcast de ficció sonora produït per l'Institut Valencià de Cultura i realitzat per Ambra Projectes Culturals a partir d'una iniciativa de Roberto García, director adjunt d'Arts Escèniques de l'IBC.